Hola, bon dia. Nosaltres som l'Arantxa i la Inga. Som representants del districte de Sant Martí del procés participatiu de ciutadania d'adolescents de Barcelona d'aquest curs. Hola, sóc la Fàquia. En aquest procés hem pogut fer debats sobre aquelles temàtiques que ens preocupen del nostre districte: mobilitat sostenible, espai públic, comerç de proximitat. Després d'un període de votació, el tema que va aconseguir més suports va ser activitat d'oci i lleure. Per començar, vam detectar quines coses ens preocupaven sobre aquest tema. El que ens preocupa al districte té a veure amb Parcs tristos o avorrits, falta de llocs on compartir temps quan el cinema és molt car, o la carència de piscines públiques o pipicans. la carència de fires que siguin més per nosaltres, pels joves, i que estiguin oberts més dies a la setmana. Hola, sóc la Mina i nosaltres hem pensat en quins canvis podrien millorar les nostres inquietuds. Vam imaginar les següents propostes generals. Espais de natura, amb arbres, plantes, zones d'aigua, pensats per a joves de més de 12 anys, amb bancs còmodes per poder parlar, amb colors més vistosos, agradables i divertits i més varietats de jocs. Per exemple, taulers fixes per jugar a escacs, crear més zones esportives públiques per practicar esports que no siguin futbol tipus, un camp oficial de críquet, de futbol americà, béisbol, circuit de bicis, etc. Habilitar espais en desos com a horts comunitaris o zones de pipicans equipades, posar més contenidors i més grans, millorar la neteja del carrer, per millorar la sensació de seguretat, revisar els fanals existents i afegir punts de llum on es detectin zones fosques, augmentar el nombre de policies o agents cívics a parcs i places, també afegir càmeres, carrils bici per patinets i bicicletes, millorant la connexió amb els existents amb normativa clara i penalitzacions per si no es compleix. Animar a base de publicitat a que les noies del districte s'animin a formar un equip, construir una fira més pròxima o posar bus per arribar-hi. Crear una targeta de descompte als adolescents pel cinema, posar més biblioteques o ateneus on tenir oferta de tallers, xerrades, de coses que interessin als adolescents del barri, manualitats, guitarra, ajudes per incentivar a la restauració, posar alguna piscina pública al districte. Després de parlar sobre les tècniques del districte, hem parlat sobre desenvolupar els projectes o parlar sobre projectes que ja estan actius i finalment hem decidit desenvolupar. Hem pensat que podríem fer aquest projecte només al nostre districte degut a la carència de llocs que tenim per fer els esports que menys es practiquen, que no siguin ni el futbol ni el bàsquet. Havíem pensat que aquest joc podria ser per a tota la població, sobretot per als adolescents que volen fomentar el seu esport més preferible. Després, aquest joc, a part de que té un encarregat per als materials alquilats, també podria haver algú per obrir o tancar aquesta instal·lació, degut a que és un espai on estarà dividit per reixes i aquest joc s'haurà de tancar perquè ningú ho faci malbé. Nosaltres hem pensat en el Parc de Sant Martí perquè és un lloc bastant bonic que sentim que no ho estan aprofitant de manera correcta. Havíem pensat que podria estar acabada a l'estiu perquè seria com una bona manera d'inaugurar-lo, ja que la gent termina tots els treballs o estudis i comencen a sortir o a fer els esports que els agrada. Tot i que això no significa que a l'hivern no s'utilitzi, perquè la gent també o pot tenir temps lliure o potser només vol relaxar-se una estona. Quasi tot estarà financiat per l'Ajuntament. El que potser s'hauria de pagar pels usuaris és que si algú fa malbé algun material que sigui alquilat, hauria de pagar el cost de reparació o comprar-ne un altre perquè la gent segueixi utilitzant-ho. Hola, em dic Basma. La nostra proposta és fer tallers per preparació de models, de fotografia, de bàdminton, etc. Hem pensat en fer-ho a l'estiu, per al matí,
per als joves del barri Besòs entre 12 i 15 anys, a l'associació del barri Besòs o si no a l'associació recreativa del barri Besòs. Moltes gràcies i adeu. Moltes gràcies per escoltar-nos. Fins aquí ha arribat la nostra presentació del nostre projecte. I esperem que aquest projecte està finalitzat tal com ens agradaria.